Ja he dit que els esdeveniments que se m'imputen són falsos, però que no declararia res més en aquest jutjat. Llavors ara estic en llibertat provisional fins que es resolgui alguna cosa i que una vegada més continuem sent víctimes d'aquesta història falsa que s'han muntat des de determinats partits polítics, en aquest cas concretament Ciutadans és qui em denunciava a mi, que per tant nosaltres no ajudarem a inflar doncs, tot aquest relat que s'han inventat, sinó que creiem que la manera de plantar cara doncs, és desobeint justament, encara que siguin accions petites, som conscients que no és una cosa enorme això, però són petits gestos que fan que tu et posicionis doncs, frontalment, no? De cara a una sèrie de qüestions que ni et creus ni són les que tu, diguem-ne, has fet, ni vull dir que és tot aquest despropòsit, no? de cara a inventar i que al final el que s'està fent és coartar els drets civils més fonamentals com són la llibertat d'expressió, el dret d'anar a on te doni la gana lliurement i per tant és això el que volem demostrar o que jo personalment vull que quedi molt clar és això, que por zero, espero que ja vegin que por zero, no jo, ningú de la gent que estem molt convençuts d'una cosa, quan a més tu estàs molt convençuda, por no en tens, això és així i entenc que és un procés de cada un i que cada un pot sentir el que vulgui, però vull dir, aquestes amenaces no ens faran recular ni ens faran canviar de posició en absolut, però en absolut. Ni fent gaire cas més tampoc, vull dir, tampoc hi volem donar que tinguis una gran premsa. Són fets que van passant i que com jo n'hi ha hagut un munt.